Bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí presents. Bé, com sabeu, doncs ara fa poc va fer un any de les eleccions municipals i per aquest motiu estem aquí, per fer una mica de repàs de forma breu del que ha comportat aquest any de treball doncs, al carrer i a l'institució. I en el meu cas, doncs, també fruit dels resultats de les eleccions, doncs, vaig entrar a la Diputació. Per tant, parlaré breument del paper que estem jugant a la Diputació, no només en nom de Reus, sinó també de tot el camp i les Terres de l'Ebre, i a grans trets perquè tenim bastant de poc marge doncs, per parlar, dir-vos que a la Diputació la feina que hem fet simplement és d'oposició al que actualment representa. Recordem que la Diputació és un invent del franquisme per consolidar una divisió del territori que nosaltres no hi hem cregut mai, ni hi creiem, apostem per les vegueries, en definitiva. En el mateix discurs d'investidura, perquè ens feu la idea, vam demanar que es divulgués la institució per donar suport doncs, amb una llei ja aprovada i apartada per aquests que ara es diuen independentistes i ens critiquen tant, que és la llei de vegueries. Per acabar l'apartat de la Diputació, dir-vos que només la persona que es presenta ara a les eleccions espanyoles per Convergència és l'alcalde de Tortosa, una persona que ha decidit consultar sobre el franquisme quan hi ha una llei de memòria històrica que s'ha de complir, que diu que tots els símbols franquistes s'han de retirar, perquè veieu doncs, quina manera tenen d'interpretar la llei. Aquesta llei no la compleixen, en canvi el mateix president de la Diputació sí que compleix la llei de banderes i cada dia, d'ençà que estem a la Diputació, en retira l'estelada del balcó perquè diu que és un símbol anticonstitucional. Per tant, amb aquesta gent doncs, l'únic que podem fer és batallar i és el que intentem fer amb la mesura que podem, només amb un diputat de 27 a la Diputació. Parlaven de caps de llista i dir-vos a la gent, si algú ens escolta que està aquí sentat, que nosaltres no ens presentem a les eleccions, que estem aquí no per fer campanya electoral, sinó que estem aquí per fer valoració d'un any de mandat. Molta gent ens ha dit que han fet un canvi d'estratègia del que abans la feina que fèiem a nivell institucional d'un regidor a 6. Breument intentaré explicar. D'ençà aquest nou mandat amb 6 regidors, el primer que ens han vist obligats a fer és a utilitzar la força que tenim i el govern en minoria que hi ha en aquests moments per tot allò que durant 4 anys no es va aprovar o no es va poder fer perquè ens tenien marginats, oblidats i a vegades insultats. Recordeu que vam tenir que anar als jutjats i tot, doncs ara intentar recuperar tot allò que no vam poder fer. Per això aquest primer any el que vam fer és una aposta doncs, per construir. Ens vam votar en contra i vam abstenir-nos, per exemple, en el debat de pressupostos per tal de que la ciutat de Reus en l'any que ve tingui un 25% del pressupost doncs, decidit, creat de forma participativa, per ficar algun exemple. També vam aconseguir més treballadors socials a l'Ajuntament i estem intentant que la Casa del Mestres, que és una casa de propietat municipal, doncs, estigui al 100% d'ocupació i es dediqui a finalitats socials, no com ara, que està pràcticament doncs, en un estat d'ocupació molt baix. Aquest, simplement, el que volem contextualitzar és que aquest primer any de mandat hem apostat per construir amb to positiu, per intentar doncs, fer que tota aquesta gent que ens va votar, gairebé 6.000 persones, que són moltes persones, per això som segona força, però hem de tenir en compte que només a Reus van anar a votar 40.000 de 107.000 persones, per tant, no som, no, per nosaltres això no és representació total, perquè si van anar a votar 40.000 persones i hi ha 27 regidors que decideixen per 100.000 i 60.000 no van a votar, doncs és una reflexió que també ens ha de donar una mica el pes que han de tindre totes les persones que som regidors a l'hora de decidir o no decidir i saber que el carrer és la principal urna i que s'ha de consultar dia rere dia, no pas només un cop cada 4 anys. Després, per acabar, dir-vos també que molta gent ens ha fet la comparativa en aquests dies que segueix el pressing cup a nivell nacional de per què a Reus doncs, van votar en contra i ens vam abstenir també dels pressupostos i gràcies a això es van aprovar. Doncs perquè vam aconseguir una sèrie de coses. Coses que ara no hem aconseguit al Parlament. Després no sé si ho tornarem a explicar o no. Per contextualitzar una mica, us llegiré un WhatsApp que em va enviar una votant de la CUP i a partir d'aquí donaré resposta i donaré per acabar la intervenció. M'haurà de donar un segon, sisplau. Senyora, deia, bon dia. Aquesta vegada no estic d'acord amb la CUP. Una esmena a la totalitat dels pressupostos. Ja no és que en aquest moment creï una escletxa al procés, és que causa un perjudici a una part de la societat. Dona nous aires i moltes portes a obrir
els feixistes i col·lectius que viuen de treure merda, però sobretot afecta la línia que des de diferents entitats estem treballant per aconseguir que un percentatge de gent que està al primíssim fil de votar sí o no en una consulta puguin caure en el desencís i anar al no. Això és el que capto de manera personal amb la gent amb la que parlo i la que intento convèncer que és millor per tots un nou país. Lliure. Ho sento, company. La resposta és dir-li, en primer lloc, com a CUP i com a persones que apostem per un país lliure, amb persones lliures, és que no hi estem d'acord, en primer lloc, perquè aquesta persona està alimentada d'un discurs, no de la resta d'opinions que es poden anar traient i debatent a l'opinió pública. Només té un prisma i a partir d'aquí opina. I per dir-ho d'una manera clara, simplement, la gent de la CUP no donarem suport a uns pressupostos com en cap alternativa quan sabem que hi ha 5.000 euros de retallades, hi ha 5 milions d'euros en retallades, 16.000 milions en frau fiscal que marxen cada any, sous milionaris d'alts càrrecs, empreses que privatitzen, i per un costat veiem que els sous dels alts càrrecs es mantenen, que la seva capacitat per fer diner per ells a causa de lo públic es manté, quan veiem que la sanitat i l'educació baixa, que les prestacions en ajudes socials baixen. Tot això no és el procés, això és el dia a dia. I aquesta gent que diu que estem fent desencisar i que estem destrempant el procés, estan totalment equivocats. La millor manera d'agafar gent a l'anomenat procés és dir-li que un canvi de bandera és un canvi de bandera per aconseguir alguna cosa millor. Ficar una bandera per una altra no deixa de ser un drap brut, i de draps bruts en aquest país ja n'hi ha molt. Per tant, si hem de fotre un drap que sigui una bandera, que ens ompli de sentiment, de contingut social, i no pas que comporti encara més retallades, més privatitzacions, igual de sous, i menys quan aquestes persones que ens critiquen, com l'altre dia l'Artur Mas aquí a Reus, ens tracta d'incoherents quan som els únics que han complert el nostre programa electoral. És més, aquest senyor, el senyor Mas, va estar triat pel senyor Pujol, un senyor tan patriota que tenia els diners fora del país. Amb aquesta gent no han de fer res, i els que han de tirar endavant el procés són naltros. I per acabar, amb la contesta que li faria a aquesta dona, que no la llegiré perquè és molt extensa, dir-li que aquí els únics que estan fallant són CiU i Esquerra. Esquerra l'any 92, els que teniu una edat, se'n recordareu el que van fer amb tota la gent que lluitava en terra lliure, que els van delatar, els van traicionar. Ara ens estan tornant a fer el mateix, tota aquesta gent. Estan apostant per anar a un viatge cap a la centre, cap a la dreta, i estan deixant que l'independentisme es torni un moviment que no és el de les classes populars. I així no aconseguirem la majoria, perquè la gent, la bandera que té la majoria, la bandera que vol la majoria és la bandera de viure bé i d'arribar a final de mes. I aquesta gent no volen aquesta bandera, volen una bandera dels interessos. Tota aquesta gent que ens critica, que cobren tots aquests diners, aquesta gent no són la majoria. En canvi, sí que arriben a la majoria, i aquí és un defecte que nosaltres hem de lluitar. En tot cas, si volem realment un poble lliure amb persones lliures, hem de seguir treballant i explicar tot això que breument acabo d'explicar a la gent que intenta només vendre un discurs, que és el que creen els mitjans de comunicació, i mai més ben dit, qui paga mana. Per tant, davant de tot això, el que hem de seguir és dient-los que l'autèntic procés és la transformació social i que res d'aprovar pressupostos ni de donar la mà a tota aquella gent que fa amb els nostres diners el que volen, que s'omplen les butxaques, que privatitzen, que ens empobreixen, i que aquí l'única bandera que hem d'aixecar és la de la transformació social, i si aquesta és la de l'estelada, realment la pujarem i ben amunt. I si no, que no hi comptin, perquè per canviar una bandera per una altra, amb això en altres no ens trobaran. Moltes gràcies.